aquí amb el Miquel Lliteras del port de Vilanova, Gran Marina. Sí, sí, Pendenis Vilanova. Molt bé. Aquí hi ha uns grans barcos impressionants que val la pena venir, si tens barco, aquí amb aquest port. És impressionant el port aquest. I doncs això ho dic perquè surt el llibre Clara, Salut i Relax. Aquí està l'explicació del port de Vilanova, també, al final del llibre. I està dedicat a tu, faig entrega, Miquel. Molt bé, moltes i gràcies. I pot ser llegir la dedicatòria? Sí, sí, per a Miquel Lliteras, director del port de Vilanova Gran Marina, Pendenis Vilanova. T'entrego el llibre, Clara, Salut i Relax, perquè podreu veure el port de Vilanova com un reflex de salut i relax. Navegar és una autèntica passió per oferir pau, tranquil·litat i benestar. Molt de carinyo, Montse. Molt bé. Moltes gràcies, Montse. Vale, espero que t'agradi, Miquel. Moltes gràcies. Vale.